Hola famílies, jo sóc l'Elisa i avui us porto una altra cançó que parla d'insectes. Aquesta és per fer amb els més petits i les més petites de la casa. Mireu, parla d'una papallona i la podeu fer així com he fet jo, amb un paper i una pinça. Veieu la papallona? I ara començarà a volar. I la cançó diu: vola, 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 papallona, ben a prop de casa meva. Vola, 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 papallona, ben a prop del meu jardí. I la posarem aquí. I li poseu al cap. I mira, segueix batent les ales. I es posa a volar. Vola, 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 papallona, ben a prop de casa meva. Vola, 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 papallona, i la posarem aquí. I es posa a l'espatlla. I segueix volant. I pot volar per més llocs. O potser pot tenir una germana gran. Aquest també és un gest que els agrada molt als infants. I els hi posem la papallona gran. Vola, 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 papallona, ben a prop de casa meva. Vola, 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 papallona, ben a prop del meu jardí. I la posarem aquí, a la panxeta. I segueix volant i volant i volant. I és una cançó amb la que podeu descobrir parts del cos i jugar amb aquesta papallona i les seves ales. Mireu, la vaig descobrir a Trotinet Tele, que la Mar m'encanta, i va evolucionar amb els meus veïns, de balcó a balcó, amb un nadó, jo fent-li la papallona. Doncs res, espero que us agradi i que la gaudiu. Vinga, adeu famílies, fins la propera!